Aquest final de curs o aquest final d'aquest any que podríem dir que és el primer amb una mica de normalitat després de la pandèmia, doncs evidentment ens ha canviat tot el ritme de feina de tots els projectes. Avui parlant de la xarxa d'innovació educativa i tots els projectes que tenim dintre desenvolupats als centres educatius, tant de primària com de secundària, doncs per nosaltres és un abans i un després. Durant la pandèmia, tot i que estàvem acabant el nostre projecte europeu, que com ja sabeu ens va oferir la possibilitat de millorar la nostra xarxa i transferir la xarxa a altres ciutats, doncs vam haver d'acabar també aquest projecte online perquè la pandèmia ens va fer-lo així. Doncs ara estem com recuperant aquesta presencialitat, els centres estan duent a terme o acabant tots els projectes que teníem, alguns molt coneguts dels darrers anys com són els d'emocions que han anat començant a les escoles i han abastat tota la ciutat, i d'altres més nous com el de neurociència que vam començar tot just pràcticament en plena pandèmia. Llavors ara per nosaltres és molt important acabar aquest procés de tancar aquesta manera de fer i començar a agafar una altra vegada la xarxa d'innovació educativa com un projecte cabdal dintre de les polítiques públiques educatives a Viladecans. Per això i per aquest motiu hem donat forma una altra vegada al nostre grup impulsor o el grup humà composat per empreses de Viladecans, per entitats de Viladecans, per docents per suposat, per experts i expertes en educació, aplegats decidint quin serà el futur de la xarxa d'innovació educativa a la ciutat, perquè per nosaltres creiem moltíssim en aquesta forma de fer, creiem moltíssim perquè ens ha donat molts resultats i estem molt orgullosos i orgulloses que Viladecans tingui resultats educatius molt millors que fa molt de temps, gràcies a que moltíssima gent està treballant en un objectiu comú. Per tant, jo utilitzo també aquest vídeo no només per informar, sinó per agrair moltíssim la feina feta de la comunitat educativa de Viladecans, perquè és absolutament de primera.